Consellera Mascaró, la gent d'Esquerra encara estem esperant que ens doni hora per la segona cita, la que havia de ser la segona cita per parlar dels pressupostos, perquè n'havíem tingut una primera, ens havíem emplaçat una segona, la teníem agendada i per un sobtat canvi d'agenda seu doncs no va poder ser i ens hagués agradat que hi hagués hagut una segona trobada, però per les raons que fos no hi van tenir interès. Sabem del seu bon to sempre, un to cordial i un to amable, que agraïm i reconeixem, però ens hagués agradat que hi hagués hagut aquesta segona trobada. A la primera ja vam mostrar des d'Esquerra predisposició per tenir converses sobre el pressupost de Tarragona, però posàvem una condició que creiem que és raonable. Demanàvem un document de compliment dels acords als quals havíem arribat quan vam votar que sí al pressupost de l'any 2024. Creiem que és normal que si hem d'arribar a nous acords s'hagin acomplert els primers o almenys hi hagi un compromís creïble de compliment amb tot allò que falta, que sabem que és molt. I ara som on som. Tenim un pressupost que, com ara intentaré justificar, és un pressupost sense paraula, sense ambició, sense rumb, que descansa sobre els brutals increments impositius que ha patit la ciutadania de Tarragona i que es podrien haver revertit, i no s'ha fet, i que descansa sobre els nous i també brutals increments en el preu de les llars d'infants a Tarragona de fins a 40 euros al mes, el que trobem que és un escàndol que va en la línia contrària del que ha de ser. És a dir, tal com va marcar el govern republicà de la Generalitat de Catalunya, el rumb ha de ser anar a la gratuïtat de l'escolarització infantil, no anar incrementant els preus. Però dèiem, un pressupost sense paraula. Sense paraula, en primer lloc, amb Esquerra Republicana, perquè del pressupost del 24, al qual vam votar que sí, on són els centres cívics que necessita el centre de Tarragona i el Llevant, perquè no en té, per vitalitzar la ciutat? On és el centre cívic de l'Avinguda Catalunya? On és el centre cívic del Parc del Francolí? On és el centre cívic de Llevant? I on és el centre cívic de la plaça Imperial Tàrraco, a Lletres? I aquí m'aturo un moment, a Lletres. Vostès van tenir la capacitat, que s'ha de reconèixer, de pactar alhora amb Esquerra Republicana, que hi anava al centre cívic a Lletres, amb Junts, que l'UMAC havia d'anar a Lletres, i amb els comuns, que l'UMAC havia d'anar a la Tabacalera, alhora. I, a més, així ha estat publicat en premsa respecte als acords dels diversos partits pel que fa al pressupost. I ens trobem que probablement no passarà cap de les tres. Desenganyem-nos. On és el centre cívic de la part baixa? Que precisament és el que estava avançat en tant que els vam deixar el projecte fent-se, ara ja fet. No hi és, i a més aquest sí que ni se l'espera perquè han decidit que no hi anirà cap centre cívic a Santillan, que és el cor de la part baixa i és el que manava el pla integral de la part baixa. Van decidir posar un centre cívic allà on s'ha de fer de Bellnou, a la part de dalt del Palau de Congressos, on, com després parlarem, amb un modificatiu de crèdit, ja hi havia una partida prevista per Esquerra Republicana, o millor, pel govern republicà, per fer-hi un centre cívic també, però abastint a la gent més del centre. Després en parlarem. Es troben a faltar, no hi ha en aquest pressupost grans projectes transformadors, grans línies estratègiques de ciutat, simplement no hi són. No hi són en joventut, no hi són en política social, no hi són en fer ciutat des del punt de vista urbà. Unió Prima Podaca, que el senyor Senda diu que va aconseguir una partida, li van treure la partida amb el modificatiu, nosaltres vam pactar que es fes el projecte, no s'ha fet el projecte, no s'ha començat el concurs i queda només un any i mig de mandat. Per tant, és evident que això serà feina d'un proper govern. Accessibilitat, un tema que hauria de ser estratègic de qualsevol govern. Doncs bé, d'accessibilitat, res de res. I no només no han fet el pla d'accessibilitat al que ens van comprometre vostès i nosaltres, sinó que, a més, van carregar-se la partida amb un modificatiu de crèdit ara fa 3 plens. No hi ha partida per fer el pla d'accessibilitat. És més, també un acord amb una declaració institucional, que és molt més que una moció. Els polígon Francolí, que els van deixar un meravellós projecte per asfaltar-lo i fer-ne una rotonda al bell mig i arreglar-lo i urbanitzar-lo, no han fet res. No està avançat. No hi ha feina
feta més que alguns tràmits inicials. Locals d'entitats tenen una immensa partida per arreglar locals i res de res. No han gastat la partida. Però tampoc tenen paraula amb altres partits. Reclamem des d'aquí el compliment que van arribar vostès amb En Comú Podem. L'impuls de la reserva marina, la figura jurídica per protegir l'anella verda amb sos Costa Daurada a la Budellera i a Terres Cavades, que bé sonava això, no? Res. El pla d'usos de la part alta per complementar el pla d'habitatges turístics, el pla especial d'habitatges turístics, ni complementar ni res, ni l'un ni l'altre. Els 5 milions d'euros que ens van vendre per climatitzar les escoles i els instituts, ja s'han climatitzat les escoles i els instituts? La cessió del terreny per fer una residència pública, ja ens han dit on va la residència pública? El baròmetre d'opinió, recordin la moció original i ben encertada del nostre company, el Carles Ferrer. Aquest era fàcil, el baròmetre d'opinió de Tarragona. No s'ha fet. Jo com a sociòleg he de reclamar que és necessari l'enquesta de condicions de vida que també es va pactar. Ni s'ha fet, ni s'ha contractat, ni se l'espera. La caseta de Tarragona 2, que ara la poso, ara la trec, però no la faig. Els lavabos públics, els eterns lavabos públics que anem presentant cada 2 per 3. Reclamem el compliment d'aquests acords als quals En Comú Podem arribar amb el govern i que no s'han satisfet. Per cert, habitatge, parlem de fets. Aquest pressupost no parla d'1,5 milió d'euros d'habitatge, parla de 900.000 d'euros a crèdit habitatge. No comencem a sumar partides de venda de patrimoni, no comencem a fer trampes al solitari. Si volem comparar aquest pressupost amb el crèdit d'altres governs, veureu que està per sota d'altres apostes, per exemple, en el cas del govern republicà. I no ens posem la medalla a Floresví Garreta, ni a la Vall de la Rabassada, ni al PP10, fent edificis que són obra col·lectiva de tots i també del govern republicà que les va impulsar. Aquí no hi ha cap aposta novedosa en res, perquè aquesta ja era la línia que vam començar i si s'està fent el PP10 és gràcies a la feina d'Esquerra Republicana i de la CUP. Sense paraula, tampoc, amb Junts. I també reclamem que s'acompleixin els acords amb Junts. La remodelació del passeig de la Mora. Ens demanaven el pressupost del 2024. Ja s'ha remodelat el passeig de la Mora? Està pitjor que mai. I amb el carrer Baixcamp encara trencat. L'asfaltatge dels polígons industrials. No se n'ha asfaltat cap de polígon industrial. La Quinta de Sant Rafael, que és un lloc comú de les negociacions pressupostàries del senyor Cendra. La Quinta de Sant Rafael ja valia uns 800.000 euros fa uns quants anys amb el projecte de l'arquitecte Orellana. I ara han pactat 700.000, que està per sota, 800.000 a crèdit, i 100.000 més a venda del patrimoni, que sabem que és fum. Per tant, han pactat menys del que costa, però és que amb els preus actuals val més de 800.000. Per tant, no es podrà fer. I ens trobarem que d'aquí uns mesos, i si no prenguin nota, hi haurà un modificatiu de crèdit que dirà per no tenir els diners entretinguts, amb bon criteri, apartem aquesta partida i els destinem a una altra cosa de la qual avui no s'està parlant. Però no pateixi ningú perquè això té solució. Al pressupost de l'any vinent, el senyor Cendra pactarà la partida de la Quinta de Sant Rafael i així tots contents. I l'Hostal del Sol i el Camí de la Fonteta. Però, perdonin, però és que l'alcalde Vinyoles tampoc té paraula amb el Partit Socialista. On són en aquest pressupost les 3 Ts? Bé, qui recorda què volien dir les 3 Ts? Però això suposa que és el rumb de la ciutat que volien implementar. On són les 3 Ts? Què són les 3 Ts i on són les 3 Ts en aquest pressupost? On és la Font dels Lleons? Inundada. I la Rambla del Mar? A un render. I el bus gratuït? Al programa electoral. I creiem que és un pressupost sense paraula amb el mateix ple de Tarragona, que és la casa que representa els tarragonins i les tarragonines. Vam aprovar fa poc una moció important, en el nostre entendre, la lideràvem nosaltres i per tant donem importància, aprovada per unanimitat sobre la gestió forestal. I es van anunciar accions per fer gestió forestal, que és important. Però en aquest pressupost actual ens sembla una absoluta vergonya que no hi hagi una partida de veritat, $500.000 d'euros, 600.000 euros, per fer gestió forestal en un sector de l'anella. Hi ha franges, el contracte anual de les franges forestals, però on és l'aposta ambiciosa per fer el treball forestal que haurem de fer l'any que ve? No hi és. En un context de canvi climàtic, amb l'experiència que tenim recent a les Terres de l'Ebre aquest estiu o a mitja Castella, que hem vist com que va. La remodelació de la Rambla Nova també és un compromís unànim d'aquest ple de Tarragona. No estem parlant de l'últim tram ni de l'interior, estem parlant de la remodelació integral de la Rambla Nova. On és el projecte? Com avança aquest projecte? No avança aquest projecte.
L'ascensor i les escales de Ciutat Jardí, que també són un pacte del ple de Tarragona, no hi són al pressupost. Ni la vorera, les voreres. Aquest pressupost parla d'asfaltatge, i és important asfaltar, és molt important. Però més important encara són les voreres, si entenem que la ciutat és un lloc on en primer lloc és pels vianants. On és la partida de voreres? Sí, ja ho sé, la partida d'infraestructures de ciutat que pot servir per tot. I pot servir per satisfer la demanda de cadascú i de cada barri a mesura que hi vas anant. Però no hi ha una partida amb noms i cognoms per les voreres. La vorera concreta de la 240 per anar cap a Ses Salades on és? No hi és. I la vam aprovar amb un ple a Tarragona. I el semàfor perquè la gent pugui creuar entre el sector Joan 23 i el sector Ses Salades? Tampoc hi és. I el parc de la Coma? També ho vam aprovar amb una moció d'Esquerra defensada per la meva companya Mari López. El parc de la Coma no hi és al pressupost. I està desballestat. I és una vergonya, allà, a Bonavista. I la millora integral del polígon entre vies, que també el vam aprovar, diria que per unanimitat, i si no, majoria molt àmplia. No hi ha partit pel polígon entre vies. Algun regidor, el senyor Sendra, va dient per la Mora, hi haurà una lluvia de milions per la Mora en aquest pressupost. A la Mora no hi ha cap lluvia de milions, només hi ha una partida de 60.000 euros per un abast a laminació. Hi ha qui a Sant Salvador va dient, gran transformació per Interrocs, per fi ara sí. No, aquí hi ha una partida de 100.000 euros per tot Sant Salvador de brigada que dona per fer algun menor a Interrocs, que és el que ja es podia fer i el que es venia fent. I és el problema del qual volien escapar els veïns, a més de qui fa el manteniment, si pot entrar la Guàrdia Urbana o no a treure aquells cotxes, i a més, que era el problema, un dels problemes de fons, perquè té molts problemes de fons, això és evident. Celebrem el pla integral, això sí, posem en valor el pla integral, estem d'acord amb el pla integral. Ara bé, el pla integral no servirà per la llei de barris l'any que ve. L'any que ve no estarà ni adjudicat, perquè les coses van així. Per tant, siguem realistes, no venguem sopars de duro respecte als tempos. I faig una reflexió final amb el tema de la cultura per la seva pròpia importància. En cultura, aquest pressupost, tot hi és maquillatge, no hi ha projectes reals ni ambiciosos ni un rumb clar i definit. Es parla de percentatges, perquè incloem en la comptabilitat Tarragona Ràdio i llavors inflem el percentatge del pes de la cultura, la internalització dels treballadors de les biblioteques. De més, bé, no entro en els percentatges perquè no és un tema massa interessant. Sí que és interessant veure les apostes completes. Biblioteques. Biblioteca Papit de Ferrer, a Torreforta, 0 euros. Abans estaven en venda del patrimoni, ara simplement 0 euros. No hi és. Biblioteca de Sant Pere i Sant Pau, importantíssim, 0 euros. I aquí no hi ha ni tan sols un treball per un projecte bàsic ni un projecte executiu. Res. I van aturar uns projectes de biblioteca que podrien ser millorables, però era molt millor que el que hi havia. A canvi de què? A canvi d'un punt de lectura? Treuen 100.000 euros, i això és important. Treuen, molt important, per ser un Tarragona, capital castellera. Treuen 100.000 euros del concurs de castells. En any del concurs de castells. Això sí, posen 50.000 euros, i això pels castells humans. Pels castells de focs posen 50.000 euros més. Hauríem de tenir clares les prioritats de ciutat, i això hauria de ser una prioritat de ciutat. Tota Catalunya, un munt de ciutats i de viles voldrien ser la capital castellera. I tenim un alcalde de Tarragona que no vol que Tarragona sigui la capital castellera, o què? Com és possible que traguem 100.000 euros del concurs de castells? En fi, amb aquests pressupostos, i amb això acabo, costa imaginar-se una Tarragona molt millor. Costa somiar una Tarragona que sigui la que volem. Costa imaginar una Tarragona que superi una gestió elemental i que engresqui i que il·lusioni. Aquests són els pressupostos sense paraula, sense ambició i sense rumb, alcalde, i amb això anem fent, però anar fent és tenir la ciutat a la deriva. Cap on anem? Depèn de cap a on negociem els pressupostos cada any. Anem negociant partides, no tenim un rumb i anem donant vals de ser. Tarragona mereix un rumb clar. Tarragona mereix ambició. I Tarragona mereix tenir paraula amb la seva gent. Gràcies. El senyor Collado ha fet unes al·lusions que són habituals. No mereixen excessiva resposta, més enllà de que sabem el paper que fa, que és d'oposició de l'oposició, i ja ho havíem vist abans. I, per tant, més enllà d'això, res a dir. I del senyor Sendra ha fet dues consideracions que sí que li donaré resposta, perquè penso que ho mereix.
La primera d'elles ha sigut que el senyor Cendra ens ha dit nosaltres no som els del no a tot. Nosaltres negociem les coses per Tarragona. I té raó. És evident que el senyor Cendra no és el del no a tot, en tant que amb el seu lideratge, Junts, ha votat a les propostes que ha portat el govern des de l'inici d'aquest mandat 440 vegades sí, 0 vegades no, 0 vegades abstenció. Repeteixo, 440 vegades sí, 0 nos, 0 abstencions. Va haver-hi una abstenció una vegada, s'ha de dir també, per ser justos, que va votar abstenció, probablement per error, a la inclusió d'un punt a l'ordre del dia d'urgència. Però més enllà d'això, tot han estat sis, i amb aquesta força negociadora negocia els pressupostos i negocia tot. Fa gràcia quan diu que valoraran si voten a favor o no dels pressupostos, quan ho sabem tots perfectament, què és el que farà. I ens preguntem, senyor Cendra, si els seus votants sabien que quan el votaven a vostè estaven votant a l'alcalde Viñuales. En qualsevol cas, nosaltres, que hem votat que sí a Serfum, hem votat que sí a l'empresa Habitatge, hem votat que sí a l'ordenança de Terrasses, hem votat que sí a la Brossa, al plec de condicions de la Brossa, vam votar que sí al pressupost del 24, home, exigim un retorn en forma d'accions a favor de la ciutat. En tot cas, no es produïen les condicions per creure'ns aquest pressupost al qual, com dèiem, li faltava tota la paraula després de l'experiència ja de 3 pressupostos. I de la mateixa manera que votem que sí, ens atrevim a votar que no quan creiem que és el millor per Tarragona. I és el que crec que ens toca fer des de l'oposició, és a dir, ser clars, ser contundents, però també ser constructius i estar sempre disposats a treballar per Tarragona, que es necessita la nostra ciutat, a l'entendre d'Esquerra Republicana, un rumb d'esquerres, ambició republicana i tenir paraula amb la gent de Tarragona. Gràcies. I felicitats a l'equip de govern per haver aprovat el pressupost, perquè quan un treballa per aquestes coses sempre és una alegria i, per tant, en aquest sentit, enhorabona.